La seva passió pel Mallorca traspassa fronteres. Aquestes fotografies de Miquel Ripoll a Qatar s'han fet populars a les xarxes socials. Gràcies a ell, el Mundial també es respira mallorquinisme. M'he duit un parell de banderes. La més important o la que he passat per tot és la de la bandera... Pues la nostra bandera per poder animar la selecció i ja que som un plus de poder representar un poc aquest sentiment mallorquinista allà on sigui. No m'ho olvid del Mallorqueta, aquí també tenim la bandera que van fer del moviment al balcó. Una bandera que l'acompanya per tot i que avui tornarà a lluir a l'Espanya-Japó. El mallorquí Marco Asensio i l'ex-mallorquinista Kubo li fan tenir el codi dividit. Ja estan tots amb moltes ganes de veure el partit contra Japó i poder embarcar-nos ja a la fase de l'eliminatori. I després també m'he duit l'equipitató de Japó amb el nom de Kubo darrere i m'agradaria, si amb un empat passant totes dues, pues, més que més. Més complicat serà veure Kang In Lee a vuitens. Corea del Sud, que demà jugui contra Portugal, necessita una carambola per passar de ronda. Vaig fer una primera fila al partit de Corea contra Ghana, que desgraciadament va perdre la selecció coreana de 2-3, però la veritat és que van disfrutar d'un molt bon partit i amb una gran actuació de nostre estimat també. A la seva particular llista de desitjos n'hi falten dos per complir. El primer, veure jugar a Rajkovic. El porter serbi del Mallorca encara no ha debutat. El segon, que Espanya arribi a la gran final. Sí, que entrava per la final a jugar. Seria increïble poder veure-te. Arribi o no a Espanya a la final, Ripoll gaudeix d'una experiència que segura no oblidarà mai.